consell més important que jo podria donar a qualsevol persona que estigui estudiant periodisme o comunicació audiovisual és que cap persona sap automàticament coses. És molt important l'aprenentatge i és molt important arribar a persones que sàpiguen més d'un tema que nosaltres. I amb temes com ara l'orgull LGTBI o temes de racisme hem vist mitjans molt responsables que han contactat amb ONGs, amb institucions públiques per demanar glossaris o per preguntar sobre terminologia. Y eso es muy importante. ¿Quién es realmente una persona refugiada? ¿Qué derecho tiene? ¿Quién es un solicitante de asilo? ¿Qué diferencia hay entre una persona migrante? ¿Por qué hay personas en situación irregular y otras no? Bueno, creo que todo esto se podía trabajar de una manera que al final genera una conciencia colectiva sobre estas personas. Tenim la sort de tenir a l'estat espanyol i a Catalunya fonts inesgotables de terminologia, de glossaris. Tenim, si volem tractar temes del poble gità, tenim la Fundació Secretariado Gitano. Si volem tractar temes de la LGTBI-fòbia, tenim l'Observatori contra l'Homofòbia, però també tenim una Direcció General de la Generalitat o tenim la Federació Estatal. Si tractem temes de porofòbia, tenim associacions. És a dir, si no sabem d'un tema, la meva recomanació és buscar informació i buscar terminologia, perquè és molt diferent tractar un tema amb respecte i tractar un tema en paraules que el que fan és afegir greuge i afegir dany a les persones afectades. Quan parlem d'onades migratòries o quan parlem de manada o quan parlem de persones com a infrahumans, el que fem és canviar la realitat d'aquestes persones. O sigui, els mitjans no incrementen l'odi. Potser es fan d'altaveu d'algun partit polític que sí que té el discurs d'odi en el seu programa. O sigui, no és el mateix cobrir un incident o un discurs d'odi com a una qüestió banal o com una qüestió que no és important, a cobrir el mateix fet, però amb paraules clares i amb paraules que diguin això és un discurs d'odi, això és un delicte d'odi, i es nota molt amb entrevistes recents que confirmen o combaten els prejudicis de persones. Los periodistas a veces también tenemos que hacer autocrítica, que a veces nos dejamos llevar demasiado por los intereses de los propietarios de los medios. Está demasiado ideologizado todo. De la meva generació, a l'escola, no hi havia diversitat. O sigui, érem tots d'aquí. Llavors, jo crec que arrastrem una educació que sense donar-nos compte tenim arraigats això, molts prejudicis i moltes formes de pensar que després veiem que no tenen sentit. Que, per exemple, la violència masclista estava associada a gent immigrada, sempre es deia. Qui són els que maten a les dones? No, els d'aquí no ho fan. S'ha comprovat que no, que el percentatge més alt de dones assassinades, elles i ells que les han matat, són d'aquí. I al final veus que són persones com tu, sí, amb diferent idioma, amb diferent cultura, perquè són diferents cultures també, però són com nosaltres, tenen les mateixes preocupacions, els mateixos problemes, les mateixes il·lusions, és igual, o sigui, és el mateix. I llavors això jo crec que és molt important tant per mi com per la resta de gent. Fer reportatges en positiu, això els mitjans no ho fan. No ho fan perquè no tenen temps, perquè no tenen espai, perquè no tenen recursos per investigar una mica, per trobar unes fonts fiables. Encara trobem sensacionalisme, encara trobem que arriben pateres i fixa com arriben pobrets, i arriben desnutrits i tal. Sí, això s'ha de dir, però s'ha de dir amb cura. És molt important pensar en la situació de les persones, pensar que són històries que s'estan buidant, que estan explicant històries que a vegades són duríssimes, i hem de pensar també en quin és l'objectiu d'aquest reportatge o aquesta història. Si l'objectiu és el morbo, si l'objectiu és només gaudir del patiment aliè, jo diria, crec que no sé per què estàs veient aquest curs. Això vol dir tenir una mica de temps. I vol dir saber trobar fonts informatives viables. Inclús la mateixa gent, Creu Roja, ACNUR, entitats que estan allà sobre el terreny, se'ls consulta poc. Ahora tengo un chico de Senegal que se fue por motivos de orientación sexual, porque allí no está permitido y está penado. En Afganistán, que ahora también hay personas que tenemos en el centro, han venido por la llegada de los talibanes, que los derechos de las mujeres, entre otras cosas, pues están desapareciendo, ¿no? Per exemple, el tema de la sal de la Valla de Melilla,
Doncs ells no van tenir mai veu, mai. Mai es va agafar un migrant o un noi o una noia i se'ls va preguntar per què feien això, mai. Aquella informació sempre ha pivotat al voltant de si Marruecos i de si Espanya i que si el Marlaska i que si no sé què, i si vosaltres heu dit i nosaltres hem dit i que si els que es van morir en terra de Marroc o en terra d'Espanya. Això ens importa poc. La realitat és que es van morir i la realitat és que no sabem què van fer ells i per què estaven allà ells. Això sí que és un punt pendent, donar la veu als protagonistas directos. Yo creo que hay mucha gente que se comportan a veces raro hacia los migrantes porque no saben muchas cosas. Es que piensan en la mente de mucha gente, vienen a robar, vienen a hacer esto. Este tipo de vídeo hay que hacerlo a menudo para que la gente se explique claramente, para que hay mucha gente, porque estoy seguro que esto, hay una persona, sobre 10 hay 5 personas que van a cambiar su manera de ver, su manera de comportarse hacia los migrantes. Yo no creo que la gente lo hacen por maldad, pero lo hacen a lo mejor por falta de conocimiento, porque una persona que no sabe cómo un migrante cruza el desierto, todo para venir aquí, en su mente es un placer para una persona para levantarse. No es mi caso, pero hay países en el que ahora mismo está todo jodido. Que las personas entienden y en su mayoría creo que no juzgan. Y los que juzgan es porque no lo entienden, pero tú les explicas y ellos van a entender. Això és el periodista que ha de tenir la consciència de gènere. Si no té la consciència de gènere, buscarem fonts masculines, segur. Hem de tenir-ho ficat aquí, hem de saber que quan parlem de migrants vol dir nois i noies. O com a ONG o com a cos policial tenim una responsabilitat de tractar a cada persona com es mereix. Què passa amb els mitjans? Que no hi ha cap obligació legal de fer-ho, depenem de la responsabilitat individual, depenem de la deontologia i no pas d'una obligació legal. Això fa més important la formació i el ser conscients que no deixen de ser persones.